Sant Just surt al carrer en l'últim dia de les festes de tardor 2010. Les entitats i partits polítics locals van sortir al carrer l'últim diumenge de festes en el tradicional Sant Just al carrer, una jornada que s'aprofita per donar a conèixer nous projectes i oferir els seus serveis i activitats a la ciutadania. Des de primera hora del matí, entitats esportives, veïnals i culturals, escoles i grups polítics municipals van instal·lar les seves parades en els carrers més propers a l'Ajuntament de Sant Just en un matí festiu que no es va perdre ningú. Roba, joies, artesania, flors i menjar del país són només alguns dels productes que oferien els diferents estants. Les entitats informaven als ciutadans i ciutadanes sobre allò que exposaven. No, a veure, això és l'abans, que és la història de Sant Just, per fascicles. I escoles com l'Escola Montseny recaptaven fons pel seu viatge de fi de curs. També hem fet un joc que es diu la piscina de la sort. Tires una moneda i a la cara, i si toca a la cara d'algun nen de la foto que surt, doncs et donem el triple del que has tirat. La solidaritat també va tenir un paper destacat al Sant Just al carrer. Estem molt il·lusionats en aquesta parada, ha tingut una gran rebuda, hi ha hagut molta gent perquè realment el producte que estem portant, que han fet les dones de Tugerec de Gàmbia, aquests davantals i aquests bàtics estampats, és un producte que té una bellesa extraordinària i és un producte difícil de trobar aquí, a més, molt autèntic, molt genuí. Tot plegat acompanyat amb art, música gegants i castellers al carrer. Els regidors municipals i l'alcalde de Sant Just, Josep Perpinyà, també van passejar pels carrers del poble durant el Sant Just al carrer, on van poder intercanviar impressions sobre la festa i sobre altres qüestions amb els ciutadans. Molt satisfet perquè realment es pot veure avui la quantitat de gent que ha sortit a aquests carrers per passar-s'ho bé, no? Que prou problemes hi ha a la vida en aquests moments que el que es tracta és tenir aquestes estones, saludar a les persones. Hi ha persones que a vegades els veus només al Sant Just al carrer, no? Veïns que costa a vegades veure'ls el reste de l'any i realment doncs, estem molt contents que aquesta festa els veïns i les veïnes de Sant Just se la facin seva i cada vegada més, com és concretament el Sant Just al carrer, no? També van passar per Sant Just altres autoritats, com el secretari general adjunt de Convergència Democràtica de Catalunya, Felip Puig, el president de Ciutadans, Albert Rivera, i el president de la Generalitat, José Montilla. Montilla, veí del municipi des de fa 15 anys, també va aprofitar l'acte per parlar amb els santjustencs i per signar el seu últim llibre. Em sembla una magnífica ocasió, segur, perquè la gent es pugui trobar, pugui compartir una estona, pugui comprar un llibre o pugui pura i simplement passejar en un dia esplèndid com el que tenim avui. La tradicional paella popular a Can Ginestà va posar el punt final al Sant Just al carrer i a les festes de tardor 2010.